Molt bones, sóc en Roger, vedor d'absències de l'activitat física i esport i instructor de pilates. Bé, avui us tinc preparat una sessió de 3 exercicis en els quals doncs, bueno, treballarem una miqueta la cadena posterior i la zona abdominal, que aquest serà l'últim exercici que us explicaré com treballar la zona abdominal sense tindre que forçar les cervicals. Com sempre, què us demano? Només una màrfaga i moltes ganes d'aprendre i de treballar aquests exercicis a dins de casa. Així comencem. Molt bé, el primer exercici, avui és la nostra 6a sessió. En aquest exercici el farem en quadrupèdia. Primer dia que us ensenyo un exercici en quadrupèdia. Ja veureu que en les pròximes i les següents sessions anem introduint més exercicis en quadrupèdia. Doncs què és la quadrupèdia? Què farem? Ens col·locarem amb els palmells de la mà damunt de la màrfaga, genolls i també els peus, és a dir, 6 punts de recolzament. Mans, genolls i peus. Vale? L'esquena neutra, aquí dalt, i la mirada en diagonal. Un cop aquí, què farem? Tenim que tenir uns aspectes sempre en compte aquí. És a dir, les mans que no estiguin ni molt tancades ni molt obertes, sinó que a l'altura de les espatlles. I espatlles no al costat del coll, sinó que obertes al costat. Els genolls. Tenim que tenir en compte que estiguin ben oberts a l'altura del maluc i els peus, és a dir, aquí els talons, a l'altura dels genolls. Ni més tancats ni més oberts, és a dir, tot en paral·lel. Què treballarem aquí? Treballarem tren inferior, cadena posterior i enfortirem una mica aquí gluti i isquios. Què farem? Un cop estem aquí, aixecarem del terra 2 ditets als genolls i donarem una mica de feina a les cames. Tirarem cama cap endarrere i ens tornarà. I aquí farem un canvi. L'altra cama. En estirada i tornem. Entre la cuixa, vale? En aquesta zona d'aquí, tenim que fer un angle de 90 graus. Quan tirem cap enfora, inspirem, expirem a tornar. Inspirem, expirem al tornar. I sempre tinguem en compte, el més present possible, aquest angle 90 graus. Inspirem, expirem, tornem. I descansem. Sempre al descansar, com qualsevol exercici en quadrupèdia, important, doncs estirar la zona dorsal, lumbar, uns segons, i important, aquests dits, les mans, com si escalessin, les portem al més lluny possible, que estirem bé. Tornem endarrere, pugem a poc. Com us dic sempre, que fem algun estirament que duri mínim 20 segons, que és quan a partir de 20 segons comença a ser efectiu. Aquest exercici en quadrupèdia, us he dit, tenir inferior, cadena posterior, i què faríem? Us proposo aquí una sèrie de 12 o 14 repeticions. Si són 12, 6 amb cada cama. Si són 14, 7. Fem aquesta extensió, flexió de genoll, quan allarguem, inspirem, quan tornem, expirem i tenint en compte això, cama 90 graus i aquests punts bàsics que us he dit. Braços alto a les espatlles, espatlles separades del coll, maluc, o sigui, els genolls alto al maluc i quan pugem, doncs les cames, els talons, que estiguin més o menys alineats a l'altura dels genolls. Anem al segon exercici. Segon exercici, ens col·locarem de cúbit supí, després assentats, i què farem? Primer de tot, important, si us hi fixeu, ara tinc els turmells flexionats. Flexionats és quan fan aquest angle de 90, també. Doncs els passem de flexionats amb extensió, és a dir, ben rectes. Farem aquí l'exercici, es diu planxa invertida.
Vale? Planxa invertida. Després, col·locarem les mans darrere de la zona del glutis, més o menys que hi hagi uns 20 centímetres, és a dir, un altre palmell de distància, vale? I tenim tres mètodes per fer-ho. Un, com el que estic fent jo ara, és a dir, amb els dits mirant cap al cos, mirant cap enfora, els laterals, o ara sí, donant l'esquena, vale? Qui no us vagi millor, aquí sí que ho hauré de provar, i de les posicions, la que us vagi millor és amb la qual heu de col·locar aquí les mans. Un cop aquí, què farem? Anem a treballar, aixequem cap amunt, inspirem amunt, i baixem a poc, expirem. Tornem-hi, cap amunt, inspirem, acaba inspiració, baixem a poc, expirant. Cap amunt. Aguantem fins que acaba la inspiració. Baixem a poc, expirant cap a baix. Aquí la barbeta normal, recta, i el cap quan pugem, com si ens l'aguantés un fil, eh? Tornem amunt, inspirem, acaba inspiració, baixem a poc, contacte aquí al terra amb el sacre. Llavors, aquest és una planxa inversa. De més endavant, altres sessions, ja n'ensenyem més tipus de planxes. Crec que la primera vam fer una planxa lateral, ja veureu que en tocarem més. Llavors, aquest és una planxa inversa, vale? Sobretot també cadena posterior, i també sempre, com totes les planxes, tot i que sigui inversa, activem també una mica la zona del transvers. Braços aquí també treballen, fent aquesta elevació. I què farem? Jo el que us proposo és una sèrie simple de 10 repeticions. Ja veieu que ara estem que dura una inspiració normal, 2, 3, 4 segons, i baixem a poc també a la mateixa densitat. 2, 3, 4 segons. Així que us animo que ho proveu a casa. I anem al tercer i últim exercici d'avui, de la sessió d'avui. En el primer o el segon vídeo us vaig ensenyar a fer activar molt el powerhouse, és a dir, la zona abdominal. Doncs què fem? Fent les típiques abdominals, que són el criss-cross, que vam fer fent aquest mantellet a darrere del coll i pujàvem creuat expirant, baixàvem inspirant. Però què passa? Sí, aquí implicava molt la zona dels serrats, oblics, però és un exercici que si no es fa ben fet pot produir lesions o mals a la zona cervical. Què us proposo? Un, que treballem també la zona abdominal bastant, és a dir, l'activarem molt, però simplement la zona cervical aquí no està implicada, és a dir, que correm el risc zero. Llavors, ens estirarem de cúbit supí i farem també, aquí us proposo, de braços al costat, cames les aixequem, i a poquet baixarem, donant petits rebots, a poc fins a baix, per activar, perquè treballa a tope, aquesta zona del transvers, del recte abdominal, aquí al core. I deixem uns segons per inspirar, expirar baix, tornem a pujar inspirant. I què us proposo jo aquí? Si veieu, tota l'estona vaig fent rebots. Com més tardo a baixar, més activem la zona abdominal. Cada 3 rebots una expiració, cada 3 rebots una inspiració. És a dir, 1, 2, 3, expirant. 1, 2, 3, inspirant. Fins a arribar ben bé a terra. Ja veieu que aquí la zona cervical no aixequem res, tenim la columna neutra a damunt de la màrfaga. Els malucs aquí, és a dir, la cadena anclada. I superactivat el powerhouse. Tornem cap amunt, inspirant, i comencem. Superbé. Com veieu, quan més tardem, quan més controlem, és a dir, quan els rebots siguin més lents, cada 3, cada 4, si voleu, inclús si tenim una inspiració o expiració llarga, controlant. Quan més lentament baixem,
més implicarem que la zona abdominal estigui superactivada, aguantant aquest pes de les cames, i l'activarem a tope, que és el que volem. Ja veieu que és una altra manera de treballar molt els abdominals sense tenir que fer aquests moviments que són un pèl més forçosos. Llavors, us invito, us animo a que feu això, una sèrie de 10 repeticions, i ja veieu, quan baixem cames, uns segons per inspirar-expirar, tornem a pujar i comencem la segona repetició. Poc a poquet, i és això. Si la primera repetició, compteu, i heu baixat amb 12 cops, doncs intenteu que l'última, la desena, doncs hagueu baixat amb 16, 18, anar augmentant, és anar controlant amb la zona abdominal cada cop les cames més lentes. Molt bé, com sempre, quan acabem els exercicis, genolls, al terra, tornem a la calma, mans en el recte del quàdriceps, pugem a poc de cuclilles, i espero que amb aquests 3 exercicis d'avui doncs ja tingueu unes pautes, sobretot aquest últim, com treballar la zona abdominal sense moles cervicals, i amb els altres doncs com enfortir el tren inferior, cadena posterior, només amb la màrfaga i amb això, amb ganes, i anar provant una miqueta tot. Us veig en el següent vídeo. Salutacions!